Bona nit, benvingut a la nit, a la 11a nit de les Garnatxes Blanques. És una edició especial, l'edició 2020, ja que una bona iniciativa de la DEO Terra Alta ens fa aquesta nit tan màgica que podem viure a la cooperativa de Gandesa, la puguem viure a casa. Des de l'Antic Molí els hi han proposat aquest menú especial, evidentment maridat amb aquests vins, aquestes garnatxes de la DEO Terra Alta, no? Quan arribaran a casa es trobaran en aquesta caixa amb el sopar. El que tindrem és uns canelons de llangostí, en aguacat, albocat, poma i tomàquet. Aquests canelons els podem menjar-nos de dues maneres. Una, podem calentar-los al forn amb el mateix a la mateixa envàs que ja porta els canelons, i podem coure a sobre uns 120 graus. És un envoltori fet amb pasta fresca, amb uns llangostins saltejats, un albocat, una poma, un tomàquet, i portarà una salsa iodada d'aquests caps dels llangostins, ben una americaneta per damunt. Ja els dic, ho podem menjar mos calent com fred. Seguidament es menjarem una corbina, i ja veran que venen amb l'envàs que porta la corbina, ja com és una bandejeta on hi ha tres departaments. A un portarà el que és l'emulsió d'api rave, a l'altre portarà aquesta cebeta i aquesta sèpia guisadeta, i a l'altre tindrem el que és la corbina marcadeta a planxa amb una mínima cocció perquè vostès a casa, igualment que farem amb el caneló, poder-lo coure en estos 120 graus, vale, al forn. Quina és la millor manera? Quan ens sentem a taula, jo el que faria és, primer que res, calentaria els canelons, i una vegada tenim els canelons ja empatats al plat amb la seva salsa pel damunt, amb la mateixa temperatura residual, deixaria que s'acabés de coure el que és la corbina i la vedella. En aquest cas, si els hi falta més temperatura, evidentment, enxufen un poquet més el forn i vostès ja veran que la corbina es tornarà esponjoseta, vale, i tal. I per finalitzar el menú acabem amb aquest premsat de bou fet amb fruites seques i amb aquesta garrofa tant del nostre territori. I el que farem ara en aquests moments és explicar-li com ho emplatarem, no? És el plat que portem avui per ensenyar-los com l'emplatarem. Per un costat torna a ser una bandeja al qual es pot calentar a 120 graus al forn, vale? El que tindrem és aquesta emulsió feta d'albercoc, el que farem és ficarem de base el plat. Després, simplement agafarem esta vedella marcadeta a la planxa, que ja ens arribarà. Després de calenteta la ficarem al plat. Ara, en aquests moments, la deixaríem així i acabarem salsejant esta vedella en esta salseta calenta. Molt bé. I en aquest cas jo ho he portat per acabar el plat i finalitzar-lo, ratllar este xocolata i este festuc. En aquest cas vostès esta composició ja ratllada la tindran a la bandeja ja feta perquè la puguen espolvorejar al damunt. Això seria esta garrofa. I estos festucs. Val? Que l'haurem de fer és vostès mateixos a l'hora del plat estar a la taula, ho espolvorejarem. Sempre donar-li este toc al plat. I aquest seria el plat final que acabaria el menú. Recordem, tenim este caneló de llangostí, tenim esta corbina, este corball, en esta sèpia guisadeta en ceba i este api rave. Acabem en este premsat de bou en fruites seques, acabat en esta garrafa i estos festucs. I finalment acabarem en un postre que li direm xocolata del 70% amb una anamelaca d'avellana, i acabarem amb taronja sanguínia. Algo molt refrescant i bastantes textures i molt divertit. Vale? I finalment esperem que hagin disfrutat d'esta nit de la garnatxa acompanyat d'estos vins tan bons de la DEO Terra Alta, i acabarem en este brindis. Vale? Per tots vostès, i que l'any que ve ho poguéssim celebrar tots junts a la cooperativa de Gandesa.